Sí? Funcionem. Bona tarda. Agrair a Feliu Isart que avui ens acompanya, però abans de presentar-lo deixeu-me dir només un parell de coses. La primera és que és una satisfacció estar com a centre d'estudis de la Ribera d'Ebre. Enguany, tot aquí, el nostre RULAB fem 40 anys i, per tant, és una satisfacció estar aquí com a president del centre d'estudis, entitat comarcal per al meu poble, i engegant aquesta jornada d'amics de Riba-roja i parlant del laboratori d'ENER, que en part, si parlem del laboratori d'ENER, és també perquè hi ha una altra entitat del poble, que és Figotur, que també hi ha estat treballant intensament. I poso això com a exemple, estic esmentant Amics de Riba-roja, estic esmentant Figotur, estic esmentant el Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre i, evidentment, l'Ajuntament. I que quan estem units en projectes, això vol dir que és positiu. Cadascú aporta el seu gra d'arena, la seva perspectiva, i tots junts aconseguim millor el nostre objectiu, que no és altre que posar en valor, que és el que farem avui, part del nostre patrimoni. El patrimoni dels forns, però també el nostre patrimoni del que penso que és importantíssim, com avui potser es posarà de manifest, perquè el Feliu Isart, ja ho veureu, és una persona que ho coneix passió i saber. Parlava de patrimoni, i com parlem del laboratori, és patrimoni material, perquè és un espai físic, i també el que és molt important és un patrimoni immaterial. I també faig una crida, l'he anat fent, que ens fa falta gent del poble, millor, que potser ens ajudés a tots plegats a recuperar aquesta memòria del que va significar ENER a Riba-roja. Riba-roja no s'entén sense ENER, i el que va significar la construcció de la presa. I és una memòria que penso que l'estem perdent. I per tant aquest patrimoni, el material hi és, documents, se'n farà referència, en trobarem, però aquella memòria oral clama que algú seriosament s'hi posa a treballar. Per tant, animo a que això entre tots ho puguem tirar endavant. De moment, la memòria que tenim escrita d'aquells anys i del que és de la presa, aquí tinc un llibre del malaurat Joan Viladrosa Seix, que tots coneixeu, que ens va deixar un testimoni de la seva experiència a la presa d'ENER, a les riuades que es feia referència, com se van viure, i penso que tot plegat és molt interessant. Bé, Feliu Isart i Gavarró, que avui ens acompanya, veureu, és una persona polifacètica. Sí, home, dos pinzellades. Bé, pèrit industrial feliçment jubilat, suposo, col·leccionista de tractors. Tres. Col·leccionista, però uns tractors, pel que diuen, molt interessants. Els millors, els dos glans i un landini d'aquests de foc. Mitja hora de fotre-li foc al morro i... Esportista i director esportiu, ha estat president del Comitè Català d'Esquí de Muntanya, ha estat president també de la Federació Catalana d'Esports d'Hivern. El meu germà. Tot ha quedat en família, però l'esport d'hivern, el muntanyisme, els cims de 3.000 metres i d'altres estan en la trajectòria des de ben jove. Pel que he pogut llegir a casa, el pare va començar a construir uns esquís allà a Sabadell. I aquesta trajectòria a Sabadell, Pirineu, Lleida, que ha estat aquest triangle, bàsicament, de les vivències personals. Però avui no el tenim aquí com a perit agrícola, com a col·leccionista, com a gran esportista que és de referència en el món de la muntanya i de l'esquí, sinó com a persona implicada en la defensa del patrimoni industrial. El patrimoni industrial l'any 2019 va rebre el Premi Bona Plata, que és el premi que dona, aquí avui tenim gent representant del Museu Nacional de la Ciència i de la Tecnologia, que avui ens acompanyen perquè estan fent una feina important amb Amics de Riba-roja. Doncs bé, el Museu
de la Ciència i de la Tecnologia va donar aquest Premi Bonaplata en reconeixement en aquesta defensa del patrimoni industrial. És un patrimoni que cada cop més l'hem de valorar. Des del Centre d'Estudis vam començar fa uns quants anys a fer-ne un inventari comarcal. Evidentment tenim punts de referència importants, potser el més treballat, el del ferrocarril de Móra la Nova, però els forts també s'hi estan implicant molt directament. Hi ha la fàbrica de flix, que és un gran patrimoni, i a Riba-roja tenim moltes coses, entre elles el laboratori del qual avui ens parlaran. I tot aquest saber relacionat amb el patrimoni industrial, ell en part ja el té recollit en llibres. Porto aquí la referència a la riuada de 1937, és el que jo tinc a casa, Flamisell riu avall, del 2021, una riuada, no oblidem, en temps de guerra, en tot el que significa una riuada i els temps de guerra. Avui, per cert, ens acompanya un gran expert en riuades, que tenim aquí, una persona molt coneixedora d'aquest món de les riuades i de l'Ebre i d'altres rius. També és molt significatiu, i molta gent potser de Riba-roja ho va viure, el tema del ciment. El ciment que baixava des del Pirineu, i té un llibre que es diu La cimentera del Xerrallo, els fonaments hidroelèctrics d'Ener al Pallars Jussà, publicat l'any 2022. Evidentment, sense aquests formigons que pujaven, que baixaven des de la zona del Pirineu i Lleida, no tindríem la pista aquesta que ens portava cap al Matret, i que va deixar de banda bona part del que era el camí antic històric de Maials, i va fer Ener aquesta pista bàsicament per arribar a la presa. I després jo tenia apuntat un llibre que es diu Ener, 3 actes i mig, història gràfica, però ha quedat ja desbordat aquest llibre. 3 actes i mig, perquè em sembla que aquí en tenim un altre, que jo no tenia referència, però avui ens l'ha portat, que és Ener en 4 actes i en finestres. És a dir, que encara queda molt recorregut. Ja veieu que és un llibre consistent, és un llibre amb molta fotografia. Abans estava parlant amb el regidor que seria bo que algun d'aquests llibres el tinguéssim també a la biblioteca, perquè estem parlant d'Ener, que és el nostre patrimoni, per tant, tot allò que tingui referència amb l'empresa ho hauríem de tenir. I en aquest llibre, en 3 actes, que és l'anterior, en la nota que he pogut llegir, vaig veure que explica una mica la història d'Ener, i al final fa una referència i diu que es va dedicar a ressuscitar el Modelino de la presa d'Escales. El Modelino, atenció, és important, el Modelino, de la presa d'Escales. El volia recuperar perquè pràcticament no és accessible. I llavors un dia, per algunes circumstàncies, també en contacte amb Jaume, com a regidor, el vam rebre allà al laboratori i vam veure aquest senyor tot emocionat. Diu, perquè allà parlaven d'un Modelino. Aquí a Riba-roja, és que en teniu tot, teniu una col·lecció que no la té ningú més. Allà, després ens ensenyarà, tenim un treball important que ha pogut aconseguir de situar els diversos Modelinos que ell, millor que jo, explicarà què és això que tenim al laboratori. Per tant, moltes gràcies per tota aquesta feina que has fet i perquè ens has ensenyat una cosa que nosaltres sabíem que existia però desconeixíem en la profunditat que tu ens pots aportar. Per tant, moltes gràcies per acompanyar-nos i engeguem aquesta primera sessió dintre del marc també de la Festa de l'Oli de Ginebre, 6a edició, si no m'equivoco. Molt bé. Bé, gràcies per l'hospitalitat. Si jo estic aquí, és culpa del Joaquim Llop, enginyer de FECSA. Perquè el tema aquest del Modelino, com ell diu, quan estava enredant amb els de Sopeira pel d'Escales, i algú va dir, diu, a Riba-roja, n'hi ha un, però hi ha d'haver alguna cosa, Diu, però s'ha de demanar permís, no es veu, s'ha de no sé què, no sé quant. I jo, doncs, quan em deien això, m'imaginava una caverna tancada amb una porta de ferro i amb un forrellat, i els d'Endesa
Els d'Endesa d'ara diem que no. I prou que pregunto amb algun, però tots em fan el despistat. Baixo 3 vegades per la presa, buscant portes de ferro, cavernes rares per allà. I ja et trobo alguna porta de ferro, però clar, no pots veure res. Aprofites. I un bon dia li comento amb el Joaquim i jo. Podria ser amb el tren al Golfo, l'últim AVE que torna cap a Lleida, i ell, doncs, tal com és un dia que vulguis t'ho porto. Doncs sí. I sí, ell m'hi va portar. Evidentment, jo que estava amb el sol modelino de dalt de Sopera, al veure això d'aquí, i que em perdonin les senyoretes, que em vaig posar a trepar com un parell. Quants modelinos aquí, jo pot tremolar-me les cames i no sé què, no sé quantes. Em volien ensenyar, el senyor Agustí, que ens va acompanyar, ens volia ensenyar la central, l'interior de la central, les turbines, els alternadors, i jo li dic, no, jo vull veure això, el famós laboratori. Doncs van cedir, jo, com un benet. Bé, un cop he vist això, jo si estic aquí és perquè intentaré identificar cada un dels modelinos o de les maquetes a model reduït que hi ha. I us diré les que vaig veient, les que vaig identificar. I n'hi ha alguna que no l'he sabut identificar. Bé, un modelino, de fet, exactament és això. Una gota val per 1.000. O sigui, és un model reduït del que els enginyers han dissenyat de la presa, del canal, de comportes, de vés a saber què, fet a escala reduïda per veure com funcionarà, què es pot millorar, etc. O sigui, és veritat, una gota val per 1.000. Parlant amb gent de per aquí hi havia un director, que era el Miguel San Vicente, que diuen que era molt estricte i que fotia bronques i que no sé què, no sé quantes. M'ho crec, perquè pel tipus de feina que fa ell, només que si digués 1 centímetre més o menys, ja li fotia tot l'experiment amb l'aire. O sigui, una gota val per 1.000. A més, aquest senyor tenia una educació estalinista. O sigui, exactament era estalinista, perquè era un nen que de jove el van agafar quan la Guerra Civil, el van transportar a Rússia, a Rússia va anar a Moscou, allà va estudiar, va fer enginyeria de laminació de no sé què, no sé quantis, de preses i no sé què, no sé quantis, o sigui... I a l'any 50, una cosa així, aquest torna aquí i el fitxa una empresa estatal, que és l'ENA. En una època en què tots els rojos stalinistes i tot això, a més era del Partit Comunista, o sigui, clar, no engany. Vol dir que si el fitxen, vol dir que en sabia molt, i molt, perquè si no, no l'agafen. Bé, això és un paper que ara no el llegireu, però en el llibre sí que es llegeix. Aquí no el llegireu, que vaig trobar a la casa d'oficines d'aquí del laboratori hidràulic, perquè hi ha, en un racó que hi ha una pseudo llar de foc, hi ha trossos de totxos, pedres i papers arrugats, i papers estripats d'una llibreta, i no sé què, i no sé quantes. Llavors, cada cop que he baixat aquí, m'han endut un plec de papers d'aquests. Llavors a casa els intento salvar una mica, ordenar una mica, i em va bé, perquè t'orienta exactament del que fem.
saps? Dels treballs que feien i com ho feien, les mesures que preien, que estaven prenent, i, evidentment, és un treball exigentíssim, o sigui, ja podia fotre bronques que se les mereixien, si no li feien la cosa exactament tal com ell deia, perquè una gota val per mi. Llavors això estava allà. Només és una pàgina, en falta una segona i una possible tercera. No sé si algú de vosaltres algun dia ha pogut rescatar algun paper d'aquests per afegir-ho. Bé, això dels laboratoris, o sigui, ja han dit que aquests laboratoris hidràulics són per preveure el que passarà amb una escala reduïda. La primera constància que tinc, que me la passa el senyor Joaquim Llop, és que a Sant Llorenç de Montgai, quan van fer la presa allà a finals dels 20 primers dels 30, també necessitaven fer unes proves per veure què passaria. Sobretot, aquestes idees són hidràuliques, no són arquitectòniques. O sigui, aquí l'únic que fan és mirar comportament de l'aigua, amb un canal, amb unes comportes, amb una presa. No s'ocupen de la resistència de la presa, se'ls fot. És un altre tipus de laboratoris. Aquests només són hidràulics. I em passa això. Aquestes fotos són bastant dolentes perquè estan tretes d'internet, de baixa no sé què, hi ha el logo de Confederació Hidrogràfica de l'Ebro per allà entremig, i quan ell m'ho passa, poso contacte amb Confederació el 21 de juny. A dia d'avui encara no les he rebut. Confederació, no sé quin tracte hi podeu tenir vosaltres, però en l'aspecte aquest històric d'arxiu, biblioteca, nefastos. I, bueno, de tot. Quedat descansat. Llavors, hi ha algun altre laboratori hidràulic per aquests mons de Déu. I potser un dels més interessants és el de Ricovall, que em sembla que és el primer que in situ fan en aquest país, d'Espanya. Perquè les comportes, quan una riuada obre comportes, les comportes no estan a sobre la presa, sinó estan en un lateral, però resulta que es comença a menjar tota la muntanya, tota la muntanya, tota la muntanya. I clar, tenen por que arribi a peu de presa i foti la presa avall, diguem, l'aigua que surt per les comportes. Bé, comencen allà. Allà ja han fet altres coses i en els últims anys allò ha estat sempre cobert, perquè estava en un edifici tancat. I algú se li va ocórrer, va dir, home, això, el que ell comentava, posar en valor, que es diu avui dia, no sé què, podem arreglar, segurament les relacions entre aquests són els d'Iberduero, que ara no sé com es diuen, doncs ho van adassentar, ho van arreglar, i llavors hi ha un parell de senyors que no fan res més que visites guiades, que expliquen, que no sé què, que no sé quantes. Si algú té interès en tirar endavant això d'aquí, que vagi aquí a Muelas del Pan i li explicaran bé. A Madrid n'hi ha un altre, això està al costat de l'Institut Torroja, no sé què, no sé quantis, i és... Hi ha un altre hidràulic, aquest, que això està a Nove, al riu Pàvia, a Dolomites, Longarone. Aquí també van fer proves. I aquí hi havia una presa, que encara hi és sencera, tota, de 270 metres d'alçada. I com deia un professor meu, els arquitectes, els enginyers, fem unes obres d'art. Les fem ben fetes. El que nosaltres fem va a missa, un capo lavoro, que diuen els italians. I afegia, però els geòlegs
els geòlegs, i ens explicava la història d'aquí cada vegada. La història d'aquí. Aquests fan una presa de 270 metres d'alçada, un embassament important a darrere i una muntanya al costat que es diu Montauk, que bellugava. I un dia que li pregunto a un del país què vol dir Montauk, el tio se m'acosta a la paret, una paret que sonava més que aquesta, diu això, aquesta muntanya fa sorolls, tant fa soroll. Bé, allà hi havia hagut una paleofrana, una esllavissada antiga, de 10 o 20.000 anys, però que al pujar l'aigua, que estava estabilitzada, però al pujar l'aigua de l'embassament, va començar a bellugar, Vam veure que allò, un dia o altre cauria, comencen a venir geòlegs, van dir això caurà, i bueno, fan un estudi, fan un model reduït, això que tenim aquí, i comencen a fer proves a veure què passa quan tants metres cúbics baixaran a la presa, si hi haurà onada, si s'aturarà la presa, etc. Bé, al final arriben a la conclusió que a la cota, si té 270 metres, doncs a la cota 240 ja pot caure el que tu vulguis, que no hi haurà cap onada d'aigua cap a fora i que la presa resistirà. I és perquè ells preveuen una onada màxima de 20 metres. El dia que va caure, la onada va ser de 200 metres. Tot això fet per geòlegs, 200 metres i 2.000 morts. O sigui, per això diem que aquest és el modelino mortal d'aquí. Llavors, aquí hi ha les proves que van fer de la presa aquesta, del Bajon, de l'esllavissada, i llavors els enginyers aquí feien, aquest és el Torroja, que era el president d'AENA, el de les cúpules, de les esglésies d'allà dalt, de la presa Canelles, les grans cúpules, i ell feien en aquest altre sistema aquí, amb tot d'aparatos, comprovar les resistències. O sigui, aquest és de resistències de preses, per tant, no té absolutament res a veure amb l'U de Riba-roja. Escales, començant per escales. Bé, escales. Saps allò que rondes per allà? Jo pujo molt a la vall d'Aran. Tinc la sort que m'agrada esquiar, com deia ell, i que la dona té un petit cau, un petit coin paradís, que diuen els francesos, de Baqueira, i me n'aprofito. I llavors, per veure el passa, llavors tu veus que aquí hi ha una obra, una cosa rara, no sé què, no sé quantis, que no té correspondència a l'altre costat, per tant no és un pont, i què deu ser, què no deu ser, i parles i mires. Jo presumeixo de tenir un dels arxius bibliogràfics millors del món de la industrialització hidroelèctrica dels rius que donen a Lleida. Del Pallars, sobretot, zones del Pallars. I vaig començar a remenar per aquí i per allà. I vaig començar a trobar fotos antigues de l'era. Ara em posaré una mica en el fons històric d'Endesa, perquè a finals del segle passat funcionava bé. Hi havia 3 persones com a mínim a l'espai del fons històric, sabien el que hi havia, i podies preguntar. I a més eren molt oberts. Sí que necessitava cita prèvia, però si jo vull anar a visitar amb el senyor Cid, doncs sempre el truco el dia abans. I li dic, tu, doncs allà passava exactament igual. Ara no hi ha ningú. Demanes, i el que se'n cuida fins ara, que era un mallorquí, ell no sabia, no sap què tenen.
i et demana les referències. Escolta, és que jo no ho sé, les referències. Jo sé que busco del Modelino d'Escales. I de què li estic parlant? No en té ni idea. Llavors, sempre m'he basat bastant en el Llorenç Sánchez, d'escriptor, que ha escrit molt de la Pobla de Segur, que ha escrit molt sobre les hidroelèctriques del Pallars. El Pallars estava mal vist, el Llorenç Sánchez. Estava mal vist. Per què? Perquè sempre la seva informació ha sigut la de dalt. Victoriano Muñoz, el Taüll d'Éner, o sigui, sempre ha estat parlant amb els jefes. I llavors els jefes sempre li han aportat molta informació des del seu punt de vista i també molta informació gràfica. Clar, els intel·lectuals d'allà, de caire esquerrà, ells diuen, no, és que hauria d'haver parlat dels treballadors, dels morts, dels salaris baixos, dels barracots fets una merda. Escriviu vosaltres sobre aquest tema, perquè ell ja ho saps que no ho farà. I llavors ell, com que tenia bona informació, jo doncs, he pogut xupar molt d'ell. També corria per allà un CD amb tot de fotos d'un tal Antas, un dels directius d'ella, que els de la Fundació Endesa, ni idea. Bueno, ni idea. Llavors he xupat molt de l'Antas. Llavors amb l'Antas he anat trobant coses. Pum, aquí ja ho diu. Sopeira tot això, I vas veient que en aquestes veu bé. O sigui, sí que fan ja la presa, però el que els interessa, veieu, fan tot un recorregut. O sigui, una història hidràulica per veure què passa més avall. Per què més avall? Perquè més avall hi tenen, l'estació transformadora. Hi ha un pont romànic, però al costat hi ha una estació transformadora. I al costat de l'estació transformadora hi ha uns túnels que et porten a dins de la central. I com totes aquestes centrals en cavernes, sempre solen estar per sota la cota del riu. Entens? Perquè no sé què els hi passa a les turbines que no volen que es quedin sense aigua. Però clar, si un dia hi ha un desaigua a tope de les comportes, volen veure què passa a l'estació. Entens? I per això van fer això. Clar, a l'època, doncs, clar, militars. Però bueno, aquests haurien d'esperar els Suatges, el ministre Suatges. Aquí es veu, doncs, igual, el pont romànic aquest de baix, per tot el recorregut. I això, doncs, és el que és la presa d'Escales. Tothom diu que la presa més maca del món és la de, com es diu, la del doctor Givago? El d'Àvila. Diuen que és la més maca del món, perquè no sé què. És una còpia de la d'Escales. És una còpia. I aquí, doncs, ja es veu el que hi feien. Les fotos aquestes totes són de l'Antas i ja veus que aquí no es miren la presa, es miren l'aigua que baixa. El Llorenç Sánchez aquí diu que és per les resistències i tot. El perdono perquè el seu informador el va enganyar. O sigui, no és per les resistències, sinó és per l'aigua, però això està escrit. I aquí ja veieu la gent. Està mirant l'aigua, les cotes, tot. O sigui, tot això és el que feia aquí el Miguel San Vicente. Feia això. I veus com miren aquí les cotes al pont, no sé què, no sé quantes. Aquest que està aquí de genolls, aquest està sobre l'estació transformadora. A veure, que no entri, saps? Però vull dir, aquest era l'objectiu, no? A veure què passava el dia que hi havia la previsió de comportes, és a dir, aquí la màxima riuada que hi pot haver centenària, mil·lenària, seran 2.000 metres cúbics. Doncs fan la feina amb l'equivalència de 2.000 metres cúbics. Molt bé. I ara aquí això és a partir de
de la primera visita que m'hi porta el Joaquim Llop i l'Alfons Agustí ens ho ensenya, saps? Que em volia ensenyar la central, les turbines, que jo vull dir això. Saps? Llavors, ho comento amb un que havia estat al fons històric d'Endesa, li comento, he vist això aquí, que allà, escolta, tu m'ha agradat tant i no sé què, tu què en saps, tu què en saps? I em diu, va passar unes fotocòpies, però que hi havia, que més o menys es veu el que era. Però que era un treball que va fer un becari a l'any 24, un treball que va fer un becari a l'any 84, quan tanquen, diguem, el laboratori, aquest hidràulic, i el traslladen a Barcelona. Llavors agafen un becari i li diuen, nen, va, des d'allà i apunta tot el que han fet al llarg d'aquests anys, des de 1960, que és quan comencen, fins que tanquen a 1984. I ho va fer. Jo miro això, les fotocòpies eren justes, no sé què, no sé quantes, però es veia molt bé qui ho havia fet. I l'Escola d'Enginyers de Camins és teòricament el responsable perquè són els que van recepcionar, per dir-ho així, aquest laboratori a Barcelona. Biblioteca. Que heu buscat, heu trobat a internet la referència, no sé què, no sé quantes. No. Doncs, és que no hi deu ser. Dic, escolti, això la truco, perquè jo no sé vostè si ho té tot o no ho té tot referenciat. Tot el que hi ha a l'Escola de Camins tenim a la biblioteca i està referenciat. I si no està referenciat, és que no existeix i que no ho tenim i que no sé què, no sé quantes. Escolti'm, que jo tinc un treball que diu aquí Camins de Barcelona, carrer Jordi Girona, no sé què, no sé quantes. Escolti, això no existeix, perquè jo no ho tinc referenciat i no ho tinc i no existeix. Llavors, a través d'esquí de muntanya, que en deies tu, feia esquí de muntanya, remenant per internet trobo que un que havia corregut curses d'esquí de muntanya i que el coneixia de les curses era el director del Departament d'Hidràulica de Camins. Nen, que busco això i la bibliotecària m'engega a fer punyetes. Espera, que t'ho miro, no sé què, no sé quant. I qui ho va fer? El Martí Vide. Diu, aquest treball d'aquí meu, del departament, ja te'l passen, i el mateix dia m'envia el treball ben escanejat, perfecte, les fotos fallen una mica, però bueno, perfecte, i m'envia també el plano aquest que hi ha aquí penjat. Aquest plano és el que en un moment donat hi havia els models que els identifiquen aquí a Riba-roja, aquí al laboratori. Hi ha alguna cosa que no està prou bé, però com direm més endavant, quan feien un model, feien les proves, llavors el model es quedava allà. Si llavors n'havien de fer un altre, el feien al costat, o no sé què, més enllà. Però si era un de similar, aprofitaven un de ja fet, li canviaven les comportes, li canviaven el canal, li canviaven la sortida, i per tant hi ha algun dels que aquí diu que existeixen que les premses no els saps trobar allà. Bé, això és el que hi ha. Això és vist de dalt del Google. Veu perfectament. Aquí hi ha el camp del senyor
aquell que li passa una canonada per sota, oi? Però es veu, existeix. Això per sort, no sé fins a quin punt ha estat vandalitzat per agents externs i fins a quin punt va estar vandalitzat en el moment en què es va abandonar i es va traspassar a Barcelona, que és el que van recollir d'aquí i van portar a Barcelona. Això no ho sé, però aquí hi havia tot de motorets, hi havia tot de comportes, hi havia tot de ferro, tot de coses, i pràcticament el metall, el ferro, ha desaparegut quasi tot, però només quasi tot, perquè han quedat unes canonades d'aigua, que són les que proveïen, diguem, el dipòsit principal per anar-la distribuint, i han sobreviscut 3 rodes tipus sínia, maquíssimes, que com a mínim des de l'any 84 no les han engreixat i que aquests dies que fot bé les fan rodar. Què dius? Collons, aquesta gent era molt fina treballant, que al cap de 40 anys encara rodin, era molt fin. Això és el plano aquest d'aquí. Aquí ara no ho llegiu vosaltres, una mica. Sí que teniu bona vista. Bé, aleshores, de què estem parlant? De quin territori agrupa, diguem, s'han fet proves aquí baix? ENET té 3 grans àrees. Una àrea, diguem, és la ribagorçana pura i dura, que és aquesta. Una segona àrea és el Cinca, però el Cinca no hi és com a constructora i propietària, no, és com a xupòptero, per dir-ho així, de les obres que fan pels canals, sobretot el canal de les Bàrdenes, el canal del Cinca. Les obres les fa Oxini, que és germana de l'ENA, que també és una empresa de l'INI, i ells hi posen les centraletes. I ja està. Però aquí també s'hi han fet proves, d'aquesta zona. Llavors l'altra és la part aquesta baixa de l'Ebre, que diu aquí és Mequinensa i Riba-roja. Tot això està tret del escenari de l'ENA, el millor llibre del món que s'ha fet de l'ENA, és l'ENA 1947-1957. És una meravella, és una meravella. Es nota que allà don Victoriano volia expressar tot el que feien perquè havia de passar comptes en el Consell de Ministres. I tot el que feia. I un dels projectes que hi havia, el primer no era Riba-roja, que era Faión, després Faión el van baixar una mica per poder aprofitar l'aigua del Matarranya, després el volien fer més alt, volien fer també un assut a Fraga i un altre a la sortida d'aigua de la central de Serós i fer un altre. Bé, la qüestió és que una cosa són els projectes originals i després, com ja sabeu, Riba-roja sempre ha ballat una mica i sempre l'han obligat a tirar-la una mica avall. Sempre l'han obligat, perquè teòricament la fan i podria treballar amb 3, em sembla que són 3 metres més de cota, però bé, per qüestions de pseudolegals i etcètera, doncs no pot. Però vull dir, aquestes 3 zones són les que estan, d'aquestes trobarem models reduïts, modelinos, aquí. Bé, com podeu veure, aquests són els meus representants. De Riba-roja són els meus punts de referència, ho sé tu, però n'hi ha un que sempre cada dia que el truco, al cap de mitja hora ja està allà. Sí o no? El senyor sí, que dic jo.
A la mitja hora ja el tinc allà, i parla, i m'ajuda, i no sé què, i m'explica tot el que van fer, tota l'obra de neteja i tot això. Jo crec que va estar molt bé el de la neteja, però també crec que gràcies a la brutícia, a la selva que hi havia allà, va impedir, per exemple, que jo el trobés, i com jo, moltíssima més gent. Per tant, també és una forma, a vegades, les selves aquestes, de protecció de patrimoni, saps? Perquè no hi entra ningú. Això és, quan entres, doncs, la vista, diguem, riu amunt, del mig, pum, riu avall, i vas veient tot de coses. I això, per allà al mig, on hi ha els dipòsits, i ara entrem ja a identificar el que tenim. Comencem pel subministre d'aigua. Aquestes canonades venen d'una caseta que està aquí baix amagada, que aquí hi havia unes bombes que xupaven l'aigua de l'Ebre i la fotien canonades amunt, cap dalt un dipòsit principal regulador. Aquest és el dipòsit principal regulador, i tota l'aigua anava per aquí. Llavors hi ha una sèrie de dipòsits també auxiliars, per allà al mig, que no saps ben bé, però que sempre hi són, saps, per anar distribuint l'aigua, no sé què, no sé quan. I aquests també són uns dipòsits auxiliars d'aquí, d'aquest d'aquí, d'aquest d'aquí, del final. Que surt la canonada que passa per sota el camí, ara no sé de quin senyor, que per aquí passa, no per sota el camí, no per sota el tros, que està reflectit aquí en el plano, la canonada aquesta. I això existeix, soterrat, però existeix. Un altre dipòsit. Aquests, quan feien els treballs, necessitaven que l'aigua amb origen, estigués quieta, calmada, com ho diuen ara, pacificada. Oi que ho diuen així, és el que volen fer amb el trànsit? Doncs, quieta. I llavors l'aigua ve, entra, diguem, per aquí, entra l'aigua, i llavors aquí hi ha totes aquestes estructures d'una fusta pseudosuro, no sé què, no sé quantes, i si no, entutxanes. I aquí no es veuen bé, però entutxanes que estan totes plenes de forats. O sigui que l'aigua entri, però aquí es quedi tranquil·la, calmada. Per què? Per poder-la, diguem, mesurar bé, aforar bé, fer-ho tot bé. Això, un altre dipòsit d'aquests, a lo millor, en aquest cas, aquí hi havia unes comportes, no sé, a lo millor també hi va fer algun assaig, però jo, impossible de localitzar. Però, perquè veieu que hi havia tot de dipòsits, aigua, i aquestes fustes no serveixen per cremar. De fet, si això hagués estat gaire vandalitzat, no en quedaria ni una d'aquestes fustes, perquè de tot això n'haurien fet costelles a la barata, sí o no? Tot és, està ple, vull dir que no està tan malament. Modelinis identificats. Aquest no sé si ho reconeixeu vosaltres. Mequinensa. Sí, senyor. Mequinensa. Alguna de les poques fotos, me la vas passar tu, no?, aquesta foto, a l'època, en funcionament. Totes les que tenim de fotos de l'època pràcticament són de visites d'estudiants de les escoles de camins, que són enginyers de camins, que suposo que venien els de Barcelona, que venien els de Madrid, i alguna altra escola d'enginyers potser també anaven per allà, saps? Tots els que estudiaven hidràulica segurament els portaven aquí. I crec que eren ben rebuts.
crec que eren ben rebuts. Una altra foto d'època. Presa de Mequinensa. Això és un lateral. Això és un lateral. Hi ha aquests dos forats aquí i aquí, que aquí van estudiar a veure què passaria el dia que vingués una avinguda gran a Mequinensa, mentre estava en construcció la presa. En el supòsit d'aquest d'aquí. O sigui, ells ja preveuen, quan fan la presa, que la pugen per parts. Però, clar, sempre ha de quedar un forat perquè si ve una riuada que s'escoli per allà. Perquè d'una presa els hi pot passar moltes coses, però el que no volen els de les preses és que l'aigua salti per allà. Sí o no? Això no ho vol. Si no està previst, no ho vol. No ho vol. Aleshores, en construcció, tot això pot venir aquí una bona riuada i llavors fan les proves al Modelino per això, pel tema aquest. Aquesta és la vostra, oi? Diu, és que és igual, És igual, 1,50. Veureu que tots els models hi poso l'escala. L'escala en què està fet. Ho sapigueu. Això, doncs, la vostra a l'època de treball. Aquí ara no es veu bé, però aquí hi ha unes vàlvules per obrir-les, tancar-les. O sigui, era un joguet, sí o no? Era un joguet maco. Els enginyers us ho podíeu passar de collons. Anar-li fotent aigua. Aquí funcionant. Hi ha fotos que estan molt ben pensades, perquè aquí a més et diu el que és, Riba-roja, i l'aigua que estan estudiant, que en aquest cas són 6.000 metres cúbics. O sigui, molt bé. Avui, per exemple, d'allà he rescatat un paper d'una altra presa, amb 25 o 30 dades, com li diuen, un punt de referència, un altre punt de referència, un altre, la cota exacta del punt de referència, el nivell de l'aigua i el nivell del mateix aigua. L'estalinista ho feia bé. És aquest l'estalinista, que està aquí explicant a la canalla. Però, esclar, no ho podreu veure bé. Ho podreu veure, collons. Explicant, o sigui que això tenia una projecció a nivell acadèmic important a l'època. Aquí els nanos una altra vegada i Moralets. No sé si sabeu on està Moralets. Està dalt de tot de la Noguera Ribagorçana, que hi ha el que anomenen salt de Moralets, que són la presa de Bacerca a baix i la presa de Lleucet a dalt. I llavors és una reversible, etc. Bé, aquestes exactament què hi van fer ara no recordo, però em sembla que tots aquests el que es preocupava era que al ser de llavi obert així, que la caiguda d'aigua a peu de presa no afectés els fonaments de la presa. Llavors què havien de fer? Si havien de fer rampes, si havien de posar uns dics petits per allà, etc. Bueno, aquí ho estudiàvem. I en el cas de baix de la cerca, a més, estudiaven també què passava una mica més avall. Aquest és el funcionament, i aquí explicant-ho amb els alumnes. I això, diguem, és tot el recorregut que hi ha post-Bacerca. No es veu bé perquè està tot arrunat, però aquí hi ha un pont i aquí, a més, hi ha per aquí
una altra construcció que no es veu perquè està enterrat, s'ha embrutat, d'un sud pel canal de la central de Sanet, que està més avall. Però bé, perquè veieu que a escala i ho feien perfecte. Tot escala, recorregut, riu avall, tots els marges, els canals, tot, sempre, tot escala. Aquest és l'assumpte de la central de Sanet. Un assumpte complicat, aquí no sé què tal ho veieu, complicat però molt interessant, perquè per aquí ve l'aigua, llavors aquí hi ha, com s'ha de dir, un sorrenc per la sorra, que no volen que els hi entri sorra, aquí també un llavi de sortida, aquí perquè per treure la mà que es pugui acumular directe, que baixa pel riu, llavors aquí, un cop l'aigua està neta i no té, un salta i se'n va per aquí cap al canal de la central de Sanet. Aquí hi ha tot de mides, aquí hi ha un altre llavi a fora. El que no vol una central, un canal d'aquests, és si aquest canal està previst per 10 metres cúbics per segon, és que n'hi passin 10 com a molt. No, 10. Perquè no volen tenir problemes d'escletxes en casos de sobreeiximent del canal, de l'aigua del canal, perquè llavors tot són reclamacions. I com que és una elèctrica, tothom allà, saps, apartat. O sigui, si diuen 10 metres cúbics, és exactament màxim 10 metres cúbics. I si aquí n'hi entra una mica més, aquí hi ha un altre llavi perquè se'n vagi l'accés dels 10 metres cúbics. I tot això, clar, s'havia d'estudiar. I tot això ho estudiava aquí el senyor, l'estalinista. Bé, això és el disseny original. I llavors, a Moralets té una altra presa a la part de dalt, que és la de Lleuset, que és aquesta, 2.100 metres d'alçada, una cosa així. Reversibles, amunt i avall. I aquí la tenim, també ben maca, ben posada. Molt bé. Què hi estudiàvem? Doncs el que he comentat abans, el salt d'aigua, a veure què passa, que si s'arruna, s'endús fonaments, no se'ls endú, etc. Una bola de maca. Aquí hi ha algun baixador aquí, que no sé què hi mirava, no sé. Però vull dir que tot això hi és. Llavors això forma part del que la continuació, diguem, del riu. Exactament tal com està en la realitat. Allà, llavors, per allà n'hi ha un altre, de Baliera, que és tot complicadet, però és un canal que va a la central de Pont de Suert. A través del riu Baliera. Aquest és l'elèctric, que ja sabeu que aigua que passa, sí o no, aigua que s'enduen. Amplien ja, a partir del riu, una mica el canal, el que ells tenen previst que poden recollir el Baliera. Però, clar, no volen que els hi entri més aigua que la que han previst. I llavors, doncs, bueno, ja fan unes construccions de manera que no hi entri el que han previst, que són 2 metres cúbics, 2 metres cúbics. O que n'hi entra una mica més, que fora. Però clar, tot això ho hem d'estudiar. I l'única manera d'estudiar-ho és a Riba-roja. Això torna a ser el mateix vist, diguem, riu avall. Veus? Una altra, aquesta presa. Ostres, aquesta presa em va costar d'identificar. És Mediano. O sigui, Mediano, ells no construeixen, ho fa Auxini, però com que ells aquí posaran la central, doncs, vinga, va, ja que som amiguets, estudieu-nos això. Aquí, de fet, està pràcticament sencer. Aquí, el que estudien és què passa aigües avall, perquè aigües avall hi ha, que ara ho veurem, una estació transformadora d'ells. A veure què passa, ens l'endurem el dia que ragi a tope o no, saps? Veieu? Aquí hi ha la presa actual,
és igual, però aquí hi ha l'estació transformadora. Doncs, bueno, què estudia? A veure com això el dia que ragi a tope, què passarà? Això és el mateix model mediano rejant. Vull dir, sense rajar. Aquí es veu rejant i a la dreta això és riu avall, que també hi ha bastant tram. Canelles. Canelles, aquí. Canelles, la bòveda més maca d'aquest país, de Torroja, i aquesta, en un moment donat, no s'omple perquè té filtracions per tot arreu, i no s'omple, don Victoriano pateixen, els altres pateixen, i a més tenen sospites de l'estrep dret que tenen sospites, i llavors diuen, davant d'aquestes sospites no podem intentar, mentre no tinguem solventat això, que s'ompli la presa fins dalt. Per què? Perquè si tenim sospites i se'n va la presa avall, i llavors fan un altre desaigüe amb una cota més baixa que diuen això, aquesta cota, això ens ho pot resistir la presa. I fan aquest desaigüe, diguem, auxiliar, dir-li com vulguis, inferior. De manera que no pugui l'aigua mai sobrepassar aquesta cota. Què passa? Que aquí el desaigüe el fan. El desaigüe no està aquí, està amagat aquí darrere. Aquí hi ha unes comportes i llavors hi ha un túnel, un baixador, que per dins la muntanya baixa a baix al riu. Llavors què fan? L'aigua que surt per aquí, que vagi a buscar el túnel que ja hi és del desaigüe. Doncs analitzen, estudien i ho fan en aquest model reduït, en aquest model. Aquí no es veu, però això d'aquí, jo quan vaig veure això, i vaig veure l'aigua que baixava per aquí, dic, hosti, això és Canelles. Em falta la gran presa, la gran bola, això és Canelles. Llavors aquí hi havia hagut una canonada de ferro que ja no existeix, que se l'han endut, que arribava fins dalt, i llavors d'aquí al mig sortia una altra canonada que tampoc hi és, que anava a espetegar aquí. Bé, és el model d'estudi de què passa el dia que funcionin els dos desaigües. L'aliviadero que expliquen, això lateral perquè surt l'aigua i aquí se'n va parar, diguem, el canal, que és el desaigüe ja original de dalt. I aquí doncs funcionar, i si tu quan veus això, si has estat aquí, dius, això és Canelles. I ho és. Central nuclear de Vandellòs 2. El que es deia de les rodes aquestes tipus sínia, que aquí, goita, això és que els dies que fa vent, això roda. Soles, no trobes a fer res, roda. Vol dir que van fines. Això són filtres. Això és l'admissió d'aigua per refrigerar de la central de Vandellòs. L'aigua ve de per aquí dalt. Hi ha uns altres filtres aquí, amb aquest edifici d'aquí, a la part de sota, no sé què, no sé quantis, i després hi ha aquests altres filtres. Llavors, clar, per refrigerar volen aigua. En aquest cas salada, però volen aigua. Però no volen ni músculs, ni volen algues, ni volen plàstics, ni volen absolutament res de res que no sigui aigua. Aleshores, fan els estudis amb tots aquests tipus d'impediments perquè la central vol, ara, diré una borrada, 10 metres cúbics per segon per refrigerar. I quan diu que vol 10 metres cúbics per segon una nuclear,
vol dir que vol les 24 hores del dia, els 7 dies de la setmana, el mes, l'any, sempre vol la mateixa aigua. Si no, Txernòbil, no? És molt interessant aquest, i és maco. Això és tal com era, a l'època. Aquí tot de motors, que treien l'aigua i la passaven aquí. Un estudi perfecte. Ben fet, ben estudiat, ben... Una altra foto d'aquestes d'ara. I llavors ara ja l'aigua ha de sortir de Vandellós. L'aigua ha de sortir. Si n'entren 10, n'ha de sortir 10. Ni una gota més ni una gota menys. És una nuclear. I llavors ha de sortir, faci la mar que faci, la marea estigui on vulgui, si no passi el que passi, si n'entren 10 n'han de sortir 10. Llavors fan tot d'estudis perquè amb la situació que sigui sempre surtin els 10. Situació actual i a l'època. Situació actual, es veu, i llavors una foto de l'època, del que hi havia per aquí entremig. Això estava per aquí per entremig. I aquí hi havia un canal vist, diguem, tipus amb metacrilat, que es veia, perquè aquests, a més, tampoc volien gaires bombolles ni coses rares. Llavors anem al grado. El grado, el mateix que Mediano, Auxini, Nalini i ells la centraleta. Però es troben que el dia que... El grado és curiós, perquè el grado té, m'equivoco, 100 metres d'alçada. I l'aigua pel canal del Cinca el recullen a 80 metres d'alçada. La cota 80. Vol dir que aprofiten 20 metres. Tota l'altra aigua que hi ha a 80 metres avall, fòssil. No serveix per res. M'entens? Se'ls en fot. Només volen aquella de dalt. Llavors de dalt s'enduen 80 metres cúbics prèviament turbinats per una central d'Ener a l'època i les envien al canal aquest. Una mica més avall, aquest canal es divideix en dos, un a l'esquerra, que va a buscar la central del grado 2, que en diuen, que està baix al riu del Cinca, i per la dreta marxa canal del Cinca cap als Boneuros, cap allà, saps? I llavors troben que si un dia tanquen el canal aquest dels 80 metres cúbics, però turbinen l'aigua, que aquests 80 metres com els traiem? Llavors foten un trampolí que baixa baix al riu, arran de presa, fan el trampolí aquest. Què passa el dia que raja el trampolí aquest? Que aquí davant hi ha un pont amb una carretera i que fot una boira de collons, unes pulveritzacions de no sé què, i que han de tallar la carretera. Collons, això no pot ser, hem de turbinar, encara que no vagi al canal. Hem de turbinar i venen aquí i els expliquen a veure què passa. Perquè nosaltres volem turbinar, collons. Perquè a l'hivern allò no funciona tant, hi ha aigua i s'ha de treballar. Llavors aquí, un dia, clar, vosaltres Camarassos queda a desmà, però si un dia salta Camarassa, aneu, fot una aiguata de la presa. I la central té totes les aigües laterals per fora, i llavors tot d'una cauen els aboca baix al Segre. Bueno, un espectacle. Una boira que puja, tu. Abans d'arribar a Camarassa, ja veus la boira d'allà del Congost de Confluència, i hi ha una boira que puja. I llavors tu a dalt, però poguent, un aiguat de collons. Un dia algú m'haurà d'explicar perquè el vent sempre puja a les preses, sempre és efectíssim.
I la d'aquí, uau, si aquí passeges per dalt, tot el dia veus les oronetes allà jugant, saps? Doncs allà passa igual. Llavors aquí, clar, que havien de tallar la carretera. I llavors fan les proves. Però primer fan amb un 40, amb una escala 1,40, aquest és el model, el modelino de l'1,40, però es veu que no els acaba amb el stalinista de fer el pes, i diu, això ho hem de fer més fi, més fi. I llavors fan un altre model, que també hi és, que és 1,10. Molt més gran, no sé què, més no sé quantes, o sigui, per què. I per això hi és. Llavors, allà hi ha el rapinat. Rapinat és on abans dic que es desviava l'aigua per la central del grado 2 i la que s'anava al canal del Cinca cap als Monegros. Això és el que hi ha ara aquí, molt bé, molt maco. Queda bé. Això és com funcionava aquí, el model. Bé, i això és la realitat, que és clavat. Passa que aquí no tinc un lloc que pugui fer la foto alta, perquè si pujo aquí, tot són arbres, tot és selva, hosti. Haurien de fotre foc en aquests masses. Llavors hi ha grado 2, un altre treball de grado 2, que és aquest d'aquí. Abans hem quedat que això d'aquí és l'assut d'aprovisionament del canal de la central de Sanet. I el del grado 2 és aquest altre. Saps? Que jo no ho invento res, que això també està apuntat per aquí, I si no, aquí a vegades alguna foto i algun detall, jo no descobreixo res. Canal de Saidí, central de la Cueva. Això, diguem, està, a la part nord, al costat del tros del senyor aquell que té la canonada per sota. I això, tot curiós. I aquí un dia va venir un enginyer de camins, el Xavier Font, el Xavier Lloret. És igual. Ostres, porto, veu això, es posa a saltar com un beneit aquí. Això. A l'any 83-84, la primera feina que fa, que li donen 4 duros, era treballant en el salt aquest. I un dia el van portar aquí, i ho va veure. Tio, emocionat. Tu vas veure amb aquest. Que va de Barcelona amb moto fins a Lliga. Tio, emocionat. Això està com estava. Aquí el que es tractava és, aquí, a vegades en aquests canals, al d'Urgell, en diversos llocs hi és, tot d'una hi ha un baixador. Un baixador. Llavors sempre hem procurat fotre una centraleta per allà, saps? Ja que hi ha un baixador, aprofitem. Bueno, en aquest del Cinca passa això, una centraleta. Llavors, l'aigua de la centraleta se'n va per aquí i aquesta se'n va, diguem, cap al baixador, cap baix. Doncs què estudiem? Que aquí només hi entri aquesta aigua i que per aquí, baixi l'aigua que baixi, pugui saltar i pugui marxar per aquí sense emprenyar. I això és tal com està avui dia. Maco. Santana. Santana aquest és difícil, però bueno, al final està localitzat. Canal universal. Llavors hi ha un canal allà al mig que és l'universal. Que hi feien diversos. I aquí està. Modelinos incògnitos. No ho sé, però hi és. També hi és. Aquí, on estàs tu aquí, aquest tampoc s'untés. M'imagino una central, no sé quantis, però aquests, tinc fotos antigues, segurament això ja ho van canviar. Això tampoc sé què és. Aquest d'aquí tampoc sé què és. No trobo referències enlloc.
I llavors tot això ho van traslladar a Barcelona. I això és el que hi ha a Barcelona. Aquest senyor és el Martín Vide, el que de becari va fer el treball aquest. Aquí, com podeu veure, aquí hi ha un llavi d'una presa, no sé què, no sé quantis, que ho fan servir per diverses situacions, no sé què, no sé quantes. Però avui ho tenen aquí. Aquí tenen un canal auxiliar que tenim nosaltres, aquest fa onades de 100 metres de llarg i aquest fa onades. Com que és molt estret no hi poden pujar els surferos, no s'hi poden posar allà. Però foten unes bones onades que estudien sobretot la costa, que cada any s'endú la sorra, no sé què, no sé quantis, i que aquest és el canal aquest que dèiem auxiliar que hi havia. I moltes gràcies per la vostra atenció. Si voleu alguna cosa, tinc tota la informació que tinc d'aquí, està aquí, però trobo faltar-ne una. De totes les obres de Lehner, de totes els salts de Lehner, de totes. A l'època de Don Victoriano feien aquests desplegables que són pura meravella, que són quadros, si això ho hagués firmat no sé qui, però d'aquí no en tinc. Pau Vella. Que no sé si ho van fer, no sé si existeix. Sí, això és de l'època de Don Victoriano. De l'època que Don Victoriano havia de justificar davant del ministre, del Consell de Ministres, del Franco, que diuen que hi anava tot sovint, altres vegades. Però bé. Com? De Riba-roja, el llibre que queda només és el de sota, l'últim, el que tens a sota de tot. Sí, aquest. Aquest és l'únic que tinc d'aquí, exclusiu de Riba-roja. Tu, doncs, res més. Si algú està interessat i es vol gastar cèntims, tinc el llibre. I si no, és igual. Molt bé, moltes gràcies. Entesos. Bé, ja us ho havia dit que seria apassionat, no? Molt bé, gràcies. Bueno, continueu, no? Un mandat, si me permets que et corregeixi. Sí. El Miguel San Vicente, d'estalinista, tenia molt poc. Saps per què? Saps per què? Era cunyat, el nom que diré potser no els hi sona, però era cunyat del Fernando Claudín. I el Fernando Claudín, amb el Jorge Semprún, a l'any 65, els van expulsar del Partit Comunista, i no precisament per estalinista, sinó perquè estaven a l'altre. Diguéssim que va ser un dels primers, que hi havia una paraula que es deia eurocomunistes, doncs van ser dels primers. O sigui, no era estalinista, era dels altres.